Segur que alguna vegada has sentit a parlar dels monstres, però els has vist mai? Ells a tu sí, però no pateixis. És normal que mai t'hagis adonat de la seva presència. Estan amagats, però estan entre nosaltres. Els més joves aprenen tot el que fa falta per a ser monstres en aquesta difícil societat aquí, a l'Acadèmia Aetèria. Benvinguts a l'Acadèmia.